El cervell és l'estructura més complexa del cos humà i mana a tots els nostres òrgans. El cervell ens fa ser humans. Però el cervell es fa malbé i si no el cuidem pot aparèixer l'ictus, una malaltia que el destrossa i que no coneix ni d'edats, ni de sexes, ni d'ètnies. Però volem perdre el nostre cervell? Podem prevenir i evitar l'ictus si aprenem a cuidar el que més ens importa. L'ictus apareix gairebé sempre de forma brusca i és molt urgent actuar ràpid. Si en el moment de l'ictus hem d'actuar ràpid, el millor abordatge terapèutic de l'ictus segueix sent la prevenció. La hipertensió arterial és el principal factor de risc de l'ictus. És una de les malalties més prevalents que hi ha al món. Coneixent el risc de l'ictus i la importància de la prevenció, què hi puc fer jo? Pren la iniciativa i cuida la teva salut per a reduir el risc de patir un ictus. Cuida el que més t'importa.